importància, perquè si ara nosaltres estem... El teletreball podria ser un punt més a favor del repoblament de les zones rurals. Amb aquesta premissa, el grup municipal de Junts per l'Espluga de Francolí proposa una moció sobre el lloguer de locals municipals per autònoms. El text demana que l'Ajuntament faciliti els locals buits que es troben condicionats amb zones de reunió, punts d'aigua i lavabos. Creuen que podrien servir per acollir artesans, joves emprenedors o persones que necessiten un lloc per teletreballar. Doncs això podria fomentar que la gent, un, no hagués de marxar a treballar fora o a buscar locals fora del municipi, i l'altre, doncs, que podria incentivar que algú es pogués instal·lar aquí perquè hi hauria un punt on poder treballar. És el teletreball fet des de la pròpia casa, doncs, pot suposar una incomoditat, però el fet de disposar un petit espai, doncs, i a més, doncs, que si fos de titularitat municipal podria ser un cost reduït, doncs, podria anar molt bé.